D'entre la rúfaga distingeixo 3 bonys. Quan els tinc a tocar reconec els cossos dels nostres companys, coberts de neu, freds, encerclant un cremador. Debilitats i amb les mans brutes i tremoloses, buscaren a cegues en un intent d'encendre el cremador, però fallaren. Els seus rostres congelats romandran per sempre en un rictus de tristesa i desànim. No podem més que continuar, deixant que la neu sepulti els nostres amics, enterrant els seus cossos, les seves esperances i part de les nostres. Doncs aquí la mort és tan real com el vent i la neu que ens colpeja el rostre, entorpint els nostres moviments, convertint el paisatge en un llençol blanc, fent pesats els nostres peus i consumint les últimes forces i esperances que ens queden. Talment com si el planeta, gelat pels nostres excessos, ens posés totes les traves possibles per evitar que assolim el nostre destí. Ja diuen que la venjança és un plat que se serveix fred. Vora el foc, dedico una estona a posar per escrit tots aquests pensaments, però no puc evitar considerar la futilitat d'aquest diari. Potser algun dels altres grups ens trobarà morts al voltant d'un cremador apagat. Potser aquest diari serà l'únic que quedi de nosaltres. Vull pensar que, almenys, així ens recordaran. Aquesta successió de raonaments es veu interrompuda pels crits i els riures dels meus companys. Els mitjons d'en Hans han tornat a encendre's. Fa tan fred i som tan a prop del cremador que abans pren la roba que se'ns escalfa el cos. Després de moltes hores, el vent ens ha donat una treva. Hem de valdre'ns d'aquests moments per avançar a bon ritme. Aprofito per observar els matisos del paisatge, les muntanyes que retallen contra el cel blanc. Se sent la remor d'una mar llunyana. Penso en la meva infantesa i els estius vora el mar. Uns estius on feia calor. Recordo buscar l'ombra, fugir del sol. Intento retenir aquests records, abraçar-me a ells, a l'escalfor que desprenen, però el meu cos continua fred. Les puntes dels dits de les mans estan agafant un to grisós que no albira bones notícies. Quan fem cim al darrer monticle glaçat, distingim una petita columna de fum entre la boira. S'alça orgullosa, desafiant aquest clima hostil, un símbol de resistència, de tenacitat humana front a aquest món glaçat. El fum omple els nostres cors de joia i esperança, i l'ambient s'omple de l'olor inconfusible que fa el carbó en combustió. Sembla que les cames ja no pesen tant, sembla que l'estómac ja no és tan buit, les llàgrimes se'ns glacen a les galtes, les pestanyes ja ho estaven feia dies. Un parell de conills creuen a pocs metres del grup. Els cacem i, malgrat la fam, decidim dur-los a la gent de la caldera com una ofrena, com una mostra de gratitud. Estem molt cansats, només volem reposar i recuperar forces. Veig la caldera i totes les mans que l'alimenten i no puc deixar de pensar que ho hem perdut tot i el que hem edificat d'entre les runes és igual al vell món que va col·lapsar. Que tot ha canviat, però tot segueix igual. El fum, el treball, el cansament, els caps, les olors. Uns crits interrompen els meus pensaments. Un enginyer m'entafora una pala a les mans i m'ordena de males maneres que em posi a treure carbó. Des de llavors estic massa cansat per plantejar-me les coses. Extret del diari d'en Jørgen Brønlund. Benvinguts a La Barra Roja, el vostre podcast de videojocs i política, avui més que mai.
Soc el Dani, el vostre presentador de Solvència Contrastada. Tan aviat et presento un podcast, com et presento un ERE, com et presento en tota la cara la major excusa que hagis sentit mai per tal de no fer alguna cosa que em fa mandra. Però el que més il·lusió em fa avui és presentar-vos un capítol especial dedicat a Frostpunk, un joc al que hem dedicat moltes hores i que ens ha arribat a obsessionar una mica. Sense anar més lluny, l'Uri va estar a punt de deixar els videojocs per un empatx de Frostpunk al Nadal, com ens explicava fa poc. La Mire va posar-se a jugar dins d'una arca congeladora per augmentar la immersió. El Víctor es creu des d'aleshores que és un nen victorià mort de gana i de fred, descalç i amb monyons. I a mi m'ha permès dir allò de Frostpunk és el Souls dels jocs de supervivència en un entorn glacial. Però primer de tot ens presentarem com sempre. Com estàs, Uri? Bé, diria que bé. No sé com em veieu. Jo, bé. Et veig una miqueta cansat. Pot ser que corris 20 quilòmetres al dia? Ahir van ser 28 i avui 15 només. I en aquestes expedicions has trobat supervivents? Encara no m'he trobat a mi, per això corro. Molt bé, i seguim tenint amb nosaltres, i ens fa molta il·lusió, a la Mire. Com estàs? Doncs no tan cansada com l'Uri. No corro 28 quilòmetres al dia. No pas. Doncs bé, molt bé, esperançada i amb poc descontent avui pel que parlarem d'aquí a poc. Llavors, Mire, com et sents que aquest segon cop que vens sí que podràs fer el que et vam prometre el primer cop que vas venir a gravar el podcast? Com està anant això, no? Perquè vas venir a un programa, em sembla que vas dir 2 frases. Pues no sé si recordo si vaig parlant ni tan sols. Sí. En la part que ja hem publicat de l'entrevista al Pau, parles un parell o 3 de vegades i dius coses bastant rellevants, com per exemple que no t'interessa per res el treball del Pau i el lore de l'Sven Ring. Bueno, hi ha d'haver de tot, no? A la vinya del senyor, es diu. Sí. Ens podem fer samarretes amb aquesta frase, no? Bé, doncs jo voldria fer... Jo, com estic? Doncs amb bastant de fred. Et volia comentar, Mire, ja que estem a casa teva, podem tancar la finestra, per favor, perquè està entrant aquí Sí que fa fred. un aire increïble. Vull dir, estem gravant això al Prepirineu, català, Amb les jaquetes. amb les jaquetes. Agafa la caldera i posa-la al segon nivell. Posa-la a tope. Vaig a buscar unes mantes aquí. Sí, podria ser que tanquéssim aquesta finestra per començar abans de fer tot aquest tema logístic de mantes. T'imagines que el Frostpunk fos només perquè algú es va deixar la finestra tan oberta? Molaria una mecànica on algú crida molt fort: tanqueu la puta finestra! Tanqueu! Però que o sigui, algú que s'ha begut l'enteniment, que s'ha tornat boig pel treball, per les jornades de 24 hores, i embogeix i es posa a cridar enmig de... Seria un detall. Seria un detall bastant guapo. Víctor escriu Un DLC. l'11 Bits Estudi Studio 11 bits. i ens 11 bits. proposes un DLC. Bueno, així. més tard ho comentarem, però hi ha una història en la que el nostre podcast col·lisiona amb 11 Bits Studio, perquè tinc aquí ara una exclusiva, la puc dir, a Punto Gallardo va treballar a 11 Bits. Sí, home. Sí, i va participar una mica del desenvolupament d'aquest joc. Però continuem. Això ho explicarem més tard. Bé, doncs potser podríem continuar fent una referència i una salutació fraternal al nostre únic oient que ens escolta des de Bèlgica, perquè a les estadístiques de l'Ivox sabem que hi ha una persona que ens escolta des de Bèlgica i ens escolta ja el primer dia. O sigui, el primer dia tu et surt ja que una persona des de Bèlgica s'escolta del programa. No ha faltat a cap programa i la veritat és que ens agradaria saber qui és. Ara farem una salutació en valor, en flamenc. Doncs depèn, no? Suposo que és català el que ens escolta, en realitat, però bueno. Però... El valor és francès, o sigui, els valons parlen en francès, suposo que amb una variant una miqueta... Jo no sé què parla, però que està menjant musclos amb patates fregides, no? Diuen... La plat típica de Bèlgica. Diuen els rumors que és una persona de l'Arian Studios, l'Arian, disculpa, que està esperant que rectifiquem perquè vam dir que estava a Holanda i en realitat està a Bèlgica, l'estudi. La veritat és que no sé on està. Però em sembla que són flamencs. Bueno, a veure, els estudis de videojocs són super internacionals, hi ha gent de tot arreu, però... Però vam dir que estava a un país que no... I jo crec que està escoltant des d'aquell moment, perquè nosaltres ens disculpem, bueno, potser ens disculpem a final de temporada, continua escoltant, oient belga i t'enviem una abraçada fraternal. Sí, i esperem que escriu-nos, fes-nos un comentari o escriu-nos a Twitter, de pas, doncs,
mireu el nostre Twitter, que està molt bé, sempre pengem cosetes i tal. O que ens enviï una caixa de músculs. Una caixa de músculs i arribaran bé els músculs. I què anava a dir més? L'Arian, per cert, té un estudi a Barcelona. No sé si sabeu que hi ha una... No tenia ni idea. Tenen un estudi a Barcelona. Estan contractant? Estaven contractant, em vaig mirar l'oferta laboral. Sí. Òbviament no encaixo, no? Em sembla que era d'escriptura de guió i tot això, de fet. Sabem com van a 11 Bits amb el tema aquest laboral que parlàvem fa uns dies? No. Amb la crisi que estan... Doncs estan per treure com 3 jocs properament, o sigui que explotació laboral segur. Sí. No sembla que vagin a fer fora ningú. I doncs no sé si heu portat alguna notícia. En tot cas, el dia que gravem avui, no sé si és ben bé una notícia, però avui hem tingut aquesta tarda, estem gravant el dia 21 de febrer, hem tingut un Nintendo Direct, una miqueta decepcionant, no hi ha hagut cap cosa que puguem destacar, però sobretot el que sí que hem de destacar és que al cap d'una hora s'ha presentat finalment el primer gameplay del DLC de Elden Ring. Cosa que, clar, sembla que ho hem fet expressament i tal, però bueno, podeu escoltar el nostre capítol anterior en què en Pau té un podcast sobre l'Elden Ring. Nobody expected the Spanish Inquisition, nobody expected Elden Ring again Bueno, sí que s'esperava... Bueno, a veure, aquí suposo que parlarem bastant més d'Elden Ring més enllà de la segona part del programa del Pau. Però bé, en tot cas, la comunitat està vibrant encara i estem veient... la penya ha començat a penjar lores de veure, amb totes les imatges que s'han vist, intentar saber de què més o menys anirà. Al mateix temps, al cap d'una hora, IGN ha penjat una entrevista exclusiva amb el Hidetaka Miyazaki en què interpreta una mica i explica detalls del DLC, del que s'ha vist a les imatges i que podeu trobar en el Twitter de la Barra Roja. I ha portat les cadenes del cotxe? No sé si deu estar nevant ara mateix per allà. Creieu que aquestes cadenes són un objecte de culte en algun museu dels videojocs? Les cadenes del cotxe del Hidetaka. I què hi continua circulant sense cadena? Perquè clar, les va haver de donar al museu, no? No ho sé. Preguntes unes coses que suposo que no són per respondre. Bueno, crec que podríem començar ja amb l'especial, si us sembla bé. Us sembla bé? Endavant. Bé. Doncs bé, m'agradaria posar primer sobre la taula el que són les condicions de producció del videojoc del qual parlarem avui, que és el Frostpunk, ¿vale? I diguéssim que tota l'expectació que hi havia al voltant de Frostpunk abans de que sortís. Per què? Perquè l'estudi, que es diu 11-Bit Studios, és una companyia polonesa fundada el 2010 a Varsòvia, per antics membres d'altres estudis, com per exemple CD Projekt, que òbviament els coneixem per la saga de Witcher i també pel Cyberpunk 2077. El seu primer hit, abans de Frostpunk, que pel moment és el seu gran hit, va ser de fet This War of Mine, del 2014, un joc d'estratègia i de supervivència duríssim, inspirat en el setge de Sarajevo, on, a diferència d'altres títols de guerra, el que hem de fer és gestionar el dia a dia d'un grup de civils que tracten de sobreviure al conflicte. Llavors, m'agradaria saber si hi heu jugat. No. Jo no. Tu. Jo sí. La Miri ha jugat. Sí. Doncs, bueno, és una experiència molt interessant jugar. El que passa que per mi no dona per jugar i rejugar, no? Perquè primer és un joc, si no el més depriment, top 3 més depriments que he jugat mai a la vida, perquè cada dia que passa és un repte i és molt realista en aquesta qüestió. Costa molt trobar recursos, els teus companys poden sense cap motiu desaparèixer i ja no tornen a casa quan surten a buscar doncs això, queviures. Has de triar, per exemple, si els hi robes a uns vells que si els hi treus el menjar saps que la palmaran. Vull dir, és un joc durillo on una de les resolucions que passa més sovint és que et suïcides. O sigui que amb això ja ho dic tot, no? Et suïcides o hi ha una sèrie
de valors del joc, que quan arribes a X número Sí, el personatge es suïcida. Sí, tu vas veient com es va deprimint i no pots fer res, perquè no arribes a jo què sé, o els teus companys han mort i llavors ja estàs mega deprimit, no aconsegueixes descansar perquè tot és incòmode, no dorms bé... O sigui, el teu estat d'ànim ve ser com la teva barra de vida, com si diguéssim. Sí. També tens barra de vida. Bueno, de fet, podem explicar una miqueta com funciona. Com que ja hem dit és un setge, tipus Sarajevo, a causa de la presència de franctiradors, durant el dia ens hem de quedar a casa, llavors estem refugiats i gestionem les coses de la casa, no? Ens construïm els llits, crec que el primer que fas és construir cadires. No? Bueno, primer és agafar fustes i tal per tenir material per... Sí. Arreglar, fer col·lectors d'aigua, has de fer un col·lector d'aigua a dalt, bueno, coses d'aquestes, no? Després gestionar les cures, no? Tot el que passa dins de casa. Llavors a la nit es converteix en un joc en el que tu el que fas és decidir a quin destí vas, no? Hi ha com un mapa de la ciutat i dius aquesta casa abandonada o aquell hospital de no sé què, tu decideixes on vas i allà et poden passar diverses coses. I tens un temps molt limitat, que això ho fa també bastant realista, no pots estar allà el temps que vulguis i tornes a casa, no és un temps bastant limitat, perquè si ja no sembla, bueno, s'acaba el temps i ja tornes a casa, no? Em sembla, recorda, Dani? No me'n recordo, la veritat, perquè jo també el vaig deixar perquè no podia suportar-ho, lo dolorós que és, perquè això que has dit dels vells, de fet, jo crec que és una missió que et posen segur perquè et surti, perquè jo me'n recordo perfectament de lo dels vells, o sigui, corregim-me si m'equivoco, però jo crec que arribes a una casa que tu no saps que viuen, tu et penses que no hi ha ningú, i llavors les mecàniques són pues, poder obrir la porta, tu només veus el que hi ha al pis de dalt quan has pujat, i llavors quan ja tu ja has agafat totes les coses et ve un vell, i llavors és aquest moment en què has de decidir si els deixes sense res, si els hi dones la meitat o si els mates fins i tot, no? Llavors, clar, et veus tota l'estona abocat a decisions morals duríssimes de sobreviure jo, d'ajudar els altres, etc. Com deu ser treballar a 11 bits? Com deu ser treballar a 11 bits? Sent que està a Polònia, a Varsòvia, imagina't. Però vull dir, han fet el joc aquest de la depressió. This War of Mine. I han fet també el joc, però el Frostbank. Vull dir, quin tipus de gent deu ser? Com són els sopars de Nadal? O sigui, jo, mira, crec que el fet de que l'Apun Gallardo treballés allà els ha marcat. En plan negatiu, saps? En plan estigma per tota la vida. Vols dir que la seva actitud ha inspirat aquesta esperit depriment del Bueno, seu creuar-se en un moment de la seva vida amb Gallardo els ha arruïnat la vida. Doncs no t'ho perdis, perquè si no recordo malament, o sigui, aquest joc es va fer com un tour per les escoles de Polònia perquè el juguessin els nens. O sigui, imagina't la visió del Gallardo expandint-se per les ments dels nens polonesos. Déu-n'hi-do. Sí, i a més hem d'afegir que en aquest joc ja vam veure la inclinació de l'estudi per no estalviar-nos el patiment dels més petits, ja que van tenir els sants collons de treure un DLC exclusivament dedicat a incorporar nens a tot això, que es deia The Little Ones. Vull dir, imagina't. Saps? S'ha quedat sense paraules. Jo no, a mi m'està agafant moltes ganes de jugar-hi. Sí? Me'l posaré a l'Steam. És La guai. llista de deseados. Jo ara faré un comentari i si creieu que l'heu de treure, el traieu sense problema. I amb aquesta expansió hi havia com a l'acudit de gronxar-te el columpio per posar nerviós el franctirador serbi o no? No coneixia l'acudit. Déu-n'hi-do, sí. Bueno. En tot cas, la recepció del joc va ser molt elogiosa i es va destacar l'originalitat d'aquesta aproximació a la guerra, la cruesa amb la que denuncia les conseqüències que tenen les guerres pels civils, que és una cosa que normalment no apareix al joc, no? Els jocs normalment som aquest heroi que va disparant a tort i a dret i no pensem què és el que passa amb els civils que intenten sobreviure o fugir o que es queden atrapats enmig del conflicte. Jo tendeixo a aixafar-los i a fer una repressió bastant dura amb ells. No havia pensat en The Little Ones. Sí, no sé. No, sí, en tot cas jo faria quasi obligatori que qui jugui al Call of Duty hagi de jugar també al This War of Mine, saps? O sigui, que anéssim plegats en un pack i fos una cosa, anés de la mà de l'altra, perquè, no sé, alguna cosa faria, a la ment de... Secundo la proposta. Jo només vull comentar que potser aquesta gent no té empatia i llavors els hi suda. O sigui, encara riurien. Revés, no? Jo crec que el que intenten és en els seus jocs intentar transmetre... Ja, però potser la gent que juga al Counter-Strike no té empatia. Ah, vale, sí. Saps que no hem d'oblidar que
Bueno, psicòpates estan entre nosaltres, i en menor o I n'hi ha major molts. mesura... No, bueno, són graus de psicopatia. Sí. Bé, al gener del 2024 el joc havia venut 9 milions de còpies, que és molt per un joc independent, tot i que l'Eleven Studios suposo que encara es considera independent, perquè tot això va segons els finançaments que tenen, però en tot cas és un estudi que ha crescut molt. No sé si la Míria comentava l'altre dia també de que havia jugat alguna demo. Sí, Indica es diu, em sembla? Sí, d'una monja. Sí, un videojoc també... Jo crec que donarà a parlar perquè em sembla que és un estudi que sempre vol anar més enllà, saps? I que la teva experiència no sigui la típica. Llavors vol sorprendre, no? Tocant temes de maneres que no siguin habituals. Jo penso que és com la seva proposta, no? I per això és un estudi molt a tenir en compte. Sent un joc d'una monja i tenint en compte la predilecció que té aquest estudi a fer passar les canutes als nens petits... Hòstia, no m'havia pensat així. I què tal és la demo? Bueno, també hi ha neu, saps? Sembla una cosa recurrent. Els hi podem escriure si volen fer l'Escolanet 2006, no? Sí. Com es diu allò que fan? Els pastorets. Els pastorets. No, jo dic els que viuen a Montserrat, els que estan a Montserrat cantant. Vale. Els escolanets. Els escolanets, per això he dit escolanets. Vale, sí. Bé, No, res, bueno... Només una abraçada, no?, per la gent d'11-bit. Vull dir, penya, de tot es surt, en sèrio. Ja. Vull dir, quan t'adones... O sigui, fins que no pares d'acabar, no t'adones lo fons que estàs dintre el sot. Vull dir, des d'aquí una abraçada i dir pues, que parin de tirar cap a baix i llavors podran començar a pujar, no? Mira, de fet, tenen un altre joc que estan a punt de treure. És que l'altre dia ho parlàvem fora de micro, i tenen un joc basat en una novel·la de l'Stanislav Lem, que de fet, si no m'equivoco, si no és polonès és ucranià. En tot cas és un escriptor soviètic, però no me'n recordo d'on. La pàtria és el socialisme. No? La pàtria en aquest cas era el socialisme, la de Stanislav Lem. Més que res perquè no el van perseguir en cap moment, saps? Llavors, que és l'autor de Solaris, per si no ho coneixeu, que és una novel·la que a mi m'encanta. I és una novel·la que jo no coneixia i el joc es veu que també té una aproximació una miqueta diferent, perquè és un joc de... Tu estàs en una estació espacial, no sé si a Mart o no sé on. Es diu Alters. Alters, vale. Has jugat a la demo? No, només he vist el trailer. Em sembla que no es pot jugar a la demo. No hi ha encara. demo? Vale. Pues que Solaris... Però aquest joc té molt bona pinta perquè sembla... fa molta por, tant la pel·li com el llibre... És guai. O sigui... Però és un terror, però no fa por, és un terror existencial. O sigui, és que jo m'he intentat mirar la pel·li, he intentat llegir-me el llibre, els he deixat els dos de la por que tenia, perquè el planeta et confronta amb els teus temors més ancestrals, més profunds, més atàvics, no? És la paraula que podríem fer servir. O sigui, que és... És molt contundent. El moment que el tio se li apareix la dona que va morir... Això és un spoiler, però bueno, com que està escrit a l'any 60 i pico, no, suposo que no passa res. I quan ella es posa a trencar la xapa de la nau amb aquell soroll, jo vaig deixar allà. Sí, és veritat. Buah, tio, per favor. És un pel·lículon, I la música... Si tinc por, me'n portes a casa, mire. Deu ser perquè Tarkovsky és rus, la neu, el fred... No, a mi em fa molta por. A mi el terror psicològic i a més els soviètics i els records que té, també. Te'n recordes que té tot de records? No, és com la vaig acabar perquè em va fer molta por. I el llibre és molt diferent de la pel·li, però molt. Sí, el llibre és molt diferent de la pel·li. És el que li diuen hard sci-fi, que és rotllo... Intenta donar-li un volum científic a tot el que explica. O sigui... Bueno, la solarística, és que clar, o sigui, s'inventen títols de llibres perquè porten no sé quants anys estudiant... S'inventen la disciplina. La solarística, exacte, amb llibres de capçalera de les diferents escoles que han analitzat aquest oceà, no?, que sembla que és el que li dona vida al planeta. Bueno, els hi va com anell al dit. L'únic que espero és que, bueno... ens truquin abans de suïcidar-se. Però el joc igualment... en cadena, perquè és que... El joc no va per aquí. El joc em sembla que és l'experiència d'una persona que treballa en una estació espacial. És com una mena de... Com si fos una mena de... Has vist el tràiler? Sí. Vale. No és això? Sí, però què passa? O sigui, quina és la peculiaritat? La veritat és que no me'n recordo perquè fa dies. Que tots són tu. No sé si són clons, però tu treballes amb tu. Vale. Els teus companys són tu. Sí. Vale. Ara fas un altre spoiler. Això és la pel·li de Moon, no? Moon, hòstia, jo no me'n recordava aquesta pel·li. Hòstia. Aquí, amics, si us agrada la ciència-ficció... No, si us agraden els spoilers, escolteu aquest programa. La barra spoiler.
Bé, doncs podem avançar, si voleu, una miqueta. Jo crec que podríem presentar ja el videojoc del que anem a parlar avui, no? Després de 40 minuts de programa, potser que presentem el joc, que és el Frostpunk. 2 anys després del llançament de This War of Mine, el 2016, l'estudi anuncia Frostpunk, que es publica al cap de 2 anys. 24 d'abril del 2018 tenim ja el Frostpunk. I què és Frostpunk? Doncs és un joc de supervivència i de construcció de ciutats, el que es diu un city building, que té lloc a finals del segle XIX en una espècie de derivació històrica alternativa en la que una sèrie d'erupcions volcàniques monstruoses entre el 1886 i el 1887 han tapat el sol, en el que es coneix com a hivern volcànic, que és una cosa que pot passar... El sol de sota, no de... No, tapa el sol. El sol? Clar, les partícules en suspensió tapen el sol, cosa que fa que les collites es perdin, morin milions de persones per inanició i els supervivents emprenen un exili cap a altres indrets on poden sobreviure fugint de les inclemències d'aquest hivern extrem provocat per aquest hivern volcànic. Què us sembla tot això? Què us sembla aquest context, aquest setting que ens Factible. posen? Si jo sigués d'apostar per com acabarà a la humanitat, posaria 10 euros ben bé aquí. Home, clar, 10 també posaria jo. Bueno, teníem la notícia ara del col·lapse de la circulació de la moc aquest, no? Sí, el nord-atlàntic que anirien cap aquí. Bueno, no. Sí, no. Penso que parlar d'aquest tipus de situacions és... Sí, no, però en concret, parlant del joc, hòstia, a mi tot això que has presentat és a mi la part que em va cridar més. A nivell, o sigui, òbviament el joc després t'hi quedes per altres coses, però a mi personalment la primera cosa que em crida és aquesta estètica i aquest concepte de supervivència, de city builder, però a més al mateix temps és algo molt limitat, no? Molt concret, molt específic, com un capítol delimitat en què, a mi és un concepte que em va agradar al principi, per això m'hi vaig ficar i després em va agradar per altres coses i em vaig quedar per altres coses. Pero en principio, y la música y toda la ambientación. Vine por la depresión, me quedé por las mecàniques, no? No, Oriol, si necessites una abraçada, posa't a la cua. Això jo crec que és el títol del programa. O sigui, el títol d'aquest especial es podria dir Vine por la depresión, me quedé por las mecàniques. Jo crec que ja tenim títol pel programa. Crec que podríem tenir títol pel programa, sí. I què penseu de tot això, de tot aquest tipus de ficcions, no? Perquè, o sigui, trobo que estem en un moment en què predominen en les nostres ficcions, des de ja fa dècades, aquesta depressió generalitzada al voltant del futur, no? I llavors no és estrany que el futur no pinta bé. Exacte, no, per això. Bueno, jo crec que les utopies i les distopies reflexen molt bé el moment històric i polític en el que està cada civilització, i crec que les primeres utopies volien construir una societat sense classes, alternativa, bonica, no? On tots poguéssim ser feliços, etc. Després hi ha hagut les típiques variants de què passaria si tots, no sé, tinguéssim l'educació, tinguéssim una manera en concret, no? El Walden, no? Em sembla que anava d'això. I el socialisme utòpic mateix, no? El socialisme utòpic, exacte. I, cada cop han anat derivant més a la creu, no?, de la societat. I, Això hi ha una frase molt coneguda que Mark Fisher, que és un senyor que va escriure un llibre molt, molt influent, que és Realismo capitalista, no hi ha alternativa, una cosa així, que es va acabar suïcidant, òbviament, i era un intel·lectual molt prometedor. Ell en recordava una frase que s'atribueix a vegades a Frederick Jameson, a vegades al Zizek, que és: ens és més fàcil imaginar la fi del món que la fi del capitalisme. O sigui, hem entrat a una fase en la qual ja no imaginem la fi del capitalisme en termes positius, sinó que si el capitalisme cau és perquè haurà caigut absolutament tota la societat. És que és molt interessant i de fet hauria de ser el títol del programa aquest i no la tonteria que hem dit fa un moment. Això ja està agafat, el títol ja està agafat. Perquè és que clar, ens posen tan difícil pensar que el capitalisme es pugui acabar que abans morim, ens enfonsem amb el vaixell quan el vaixell no és nostre. Llavors és que no ens imaginem alternatives, no sigui cas que les acabem donant a terme. Exacte.
Sí, i en el cas d'aquest tipus d'alternativa o d'aquest tipus de futur retro que ens proposa Frostpunk, jo veig aquí doncs, alguns components, no? Un és l'univers estètic de l'steampunk, no? Vull dir, veu molt de l'steampunk. Jo sincerament això, el steampunk vosaltres que llegiu més i tot i us agraden més aquest tipus de ficcions segur que controleu més, però jo és la primera vegada que m'he endinsat en aquest món després de Wild Wild West. Clar, exacte, Wild Wild West és steampunk en realitat, així mig loco i tal, però és aquesta proposta d'agafar una mena de futurisme retro, agafant aquest moment del segle XIX, no? El Wild Wild West ho porten a l'oest americà, però normalment el que s'agafa gairebé sempre és la Londres victoriana del vapor, del fum, de la societat de classes, també parla molt de la societat de classes, i en aquest cas jo crec que Frostpunk és clarament una derivació de l'steampunk, no? Penseu que ho han ambientat amb l'Anglaterra victoriana perquè era massa dur ambientar-ho a l'any 2023? Potser era massa complex, no? Perquè ara tenim els ordinadors, no sé, hi ha una complexitat tecnològica que en aquella època no? I donat que el joc és molt simple com jugues amb els materials i tot, potser no era una època massa atractiva, no? Per fer el joc concís i... M'has convençut. Doncs sí, com us diem, doncs, en aquest cas el que tenim a Frostpunk doncs és això, no? Torna a aquesta societat de classes, tecnologia del vapor, valors victorians de rerefons, que també apareixen bastant en el joc. Jo tinc un asterisc aquí, que si voleu ja... Clar, havíem pensat d'estructurar el programa d'una altra forma, però clar, ara estem parlant de societat de classes. Jo no tinc tan clar que estigui reflectint una societat de classes aquest joc, perquè precisament... Per exemple, sense anar més lluny, el repartiment de recursos és el mateix per tot tipus de tant treballadors com enginyers, com nens. En els nens pots fer algunes excepcions, però no hi ha en cap cas una estructura social. Això és perquè tu no has seguit el guió, no, a la part de propòsit no has triat ordre i disciplina, perquè quan arribes al final de tot, per exemple, pots fer que pots, com es diu... matar un enginyer per dia per fer feliços els treballadors. O sigui... Aquesta no hi he arribat. Amigos, pues sí que hi ha una mica de classe, però has de... és que el joc té les seves coses. Aquí hi ha una confusió. Estem parlant del moment de partida. O sigui, clar que un cop passa la crisi climàtica... llavors sí que es dissol la societat de classes i comencen altres coses, però el moment de partida és la societat de classes victoriana, això queda molt clar tant en el joc principal com en els altres, que abans de que hi hagués aquest desastre era una societat de classes, no? Això ho veiem en els DLCs. Exacte, en el DLC és amb els londinenses, no? Que van arribant i es veuen que hi ha una diferència amb la gent que tu tens. Clar, el moment de partida és aquest. Després, quan ja passa això, quan tu ja jugues, allò llavors ja és un altre món. Doncs podríem explicar una mica, no? Què et trobes, no? Quan comença la partida, no? Pels que ens estan escoltant i no han jugat mai. Sí, endavant. Endavant? Endavant. Jo? Bueno, no sé. Seguint el que has dit abans, la partida comença quan un grup de gent que està fugint de Londres, que suposa que és l'últim reducte de l'humanitat, va a la recerca d'un generador, que és l'última esperança, un generador de calor gegant que serà el nucli al voltant del qual gira tot el joc, no? Llavors, aquesta gent que marxa de Londres troba el generador i ha de construir la nova civilització a partir d'aquí, no? Llavors, quan tu comences la partida, has de, primer de tot, recollir materials, lo típic que es fan al començament de moltíssims jocs. Has de recollir materials que són el carbó, la fusta, l'acer, no? I algunes altres coses que potser diem... Però per fer-nos una idea, i menjar, ¿vale? Un cop tenim aquests materials ja podem començar a construir les cases pels treballadors, un taller per anar desenvolupant tecnologies, una casa pels caçadors perquè vagin a caçar menjar cru, que després haurem de cuinar en un menjador, ¿vale? Això seria com el punt de partida bàsic, no? Llavors, a mi em recorda molt a un joc de taula, ¿vale? Un Catan, saps que tens els teus recursos i el que em fa recordar molt a un joc de taula és que
el joc el veus... és un espai únic, com si digués... O sigui, només surts a fora per veure el mapa quan envies... expedicions. Llavors, a mi em sembla molt interessant que el joc sigui suficientment atractiu, perquè només estan en un espai que és bastant petit, de fet, perquè creixes poc, et manté per hores allà fent i desfent. Sí, aquí has donat el primer punt que volíem tractar, que és el tema de les mecàniques de city building, no? Perquè al final, a nivell de gènere, és un city builder amb unes característiques molt concretes, que és Sí, i què és el que el fa també diferent? Doncs, per exemple, la teva barra de vida no és una barra de vida amb cors o una barra única de... No, en aquest cas es juga amb dues barres, que són el descontent i l'esperança. Vale? Llavors, totes les accions que tu vas fent van omplint o buidant. Les que fas i les que passen, perquè el propi fred també... Correcte. Llavors, què passa si tu has pres moltes males decisions i, per exemple, la gent... Perquè tu se suposa que tu estàs en el punt de vista del jefe, d'aquesta gent. El capità, se'l coneix com el capità. El capità. Vale? Què passa si, per exemple, has pres molt males decisions i la barra de descontent arriba a s'omple del tot? Doncs que et fan fora, o sigui, et desterren. Vale? Hi ha un aixecament popular? Exactament. A mi em sembla ja d'entrada això un plantejament molt interessant, no sé vosaltres què penseu. Que és com darrere una estètica que inclús en alguns punts pot semblar dictatorial, s'amaga un joc que és més democràtic en alguns aspectes com d'altres jocs, per exemple Puto Civilization, en el sentit que, per exemple, hi ha aquesta dinàmica de que hi ha un aixecament popular i et foten fora, que és la base de qualsevol aspecte democràtic, que la gent es pot aixecar i revoltar-te, com no passa en altres jocs. A part de que les mecàniques a nivell de l'acció de lleis i tot això també és bastant variat i bastant ric, i al final és el que li dona molta gràcia al joc. Sí, li va donant capaç d'interès, no? Que no es queda en lo superficial, sinó que vas tenint elements amb els que jugar, no? O sigui, no hem dit que també l'objectiu del joc és que, primer de tot, és anar a buscar gent que s'ha quedat pel camí, vale? Aquesta és una de les coses que s'han d'anar fent, i t'has de preparar perquè ve una supertempesta, vale? Que es posarà el termòmetre a menys... 60, menys 70... No, menys 150, una borrada, o sigui, una barbaritat. Llavors, tu has d'anar preparant tota la partida per poder fer front a aquest moment de fred màxim, vale? Sí, deixa'm que t'interrompi perquè estem avançant una mica ràpid, perquè jo crec que qui no hagi jugat necessita saber 4 coses de les pròpies mecàniques del City Builder aquest, que és, bàsicament, que per aconseguir el creixement, l'eficiència d'aquesta ciutat que estem fent, primer que tenim 3 tipus d'habitants, no? Que són els que es coneixen com a... els que són treballadors no qualificats, en realitat, però que se'ls coneix com a gent, en general, o no sé com se'ls coneix. Workers, no? Sí, treballadors. Els anomenats enginyers, que són bàsicament els especialitzats, que els pots posar a treballar de metges o diguéssim, als tallers. O els pots fer treballar com a workers. O també els pots fer treballar com a workers. I després tenim els nens, que fan activitats molt bàsiques i que després parlarem una mica de les lleis perquè els podem arribar a fer treballar com qualsevol altre treballador. Pel que fa als edificis que podem construir, ja els has apuntat una mica, Mire, tenim el típic arbre de tecnologia que existeix en molts jocs d'aquest tipus, en el que tenim alimentació, salut, tecnologia, exploració, i allà podem anar-nos especialitzant dintre del que cap per fer la nostra ciutat. I després tenim l'element de la calor, que, com has dit, està al centre de les nostres preocupacions perquè hem d'estar tota l'estona atents a les pujades i baixades de temperatura, sobretot baixades de temperatura, però que després es regularitza i podem calmar-nos una mica, i allà hem d'anar desenvolupant molt de quina manera calentem a la nostra població, els nostres tallers i tot això. Tota aquesta ciutat s'estructura al voltant d'aquest generador gran que bàsicament funciona amb dos paràmetres, que és proximitat, com més a prop, més calor, o per potència. Llavors tu, a partir de la investigació, pots anar desenvolupant cada una d'aquestes característiques, i després també pots aprendre a fer com petits generadors que vas distribuint per al llarg de la ciutat, i tu tries en quins moments del dia els encens, els apagues. Per exemple, una de les claus al final, spoiler del joc, és aprendre a fer la teva ciutat de tal forma
que tinguis zones que directament durant la nit, per exemple, les tinguis completament apagades, sense gastar res d'energia i concentrant-la a les cases, per exemple. I llavors això a nivell econòmic és molt més eficient i et permet avançar molt més fàcil en les partides. Però la bona distribució de la ciutat. Sí, i has d'anar molt en compte perquè, clar, en realitat pots fer de moltes maneres, perquè tu, per exemple, si tens torns molt llargs de treball, necessites que la gent a la seva zona... O sigui, no pots simplement fer un barri de treball sense escalfar. Llavors has de jugar molt amb fer cercles concèntrics al voltant del generador. Llavors allà tens moltes opcions a fer, perquè jo he fet runs en què, per exemple, només he fet lo de aquests petits proxis de calor en diferents zones, també fent un cercle concèntric, i altres en què no, en què a partir del generador principal he alimentat els edificis només, no? Sense els generadors. Llavors dona molta joc i això és molt guai. I jo volia també afegir que el fred és un component central i que se'ns transmet artísticament molt bé. Molt bé. O sigui, és un joc que fa fred. I penso que... El sents, l'escoltes, el veus, perquè quan venen les onades de calor, allò que la pantalla és com congela també és una passada. És una passada. Tot el que és la interfície, tot està molt marcat pel fred. Cauen xuscos de punta, es veuen com que és una pluja de... No us heu fixat? Sí. Van caient coses. Està superben fet. I em sembla que és una genialitat del joc, de quina manera el fred i la urgència que tu tens com a jugador per pal·liar els efectes s'integra perfectament lo mecànic i lo narratiu, no? La història que t'està explicant i com tu mecànicament has de superar aquest fred. A mi em sembla que això és amb una la genialitat. Música que, bueno, és de la llista de Schindler es queda enrere amb la música d'aquest videojoc. Sí. Bueno, jo he jugat com estava mirant abans a l'Steam quan portava i li he posat ja 130 hores i no m'he cansat de la música i més o menys és la mateixa. Jo me l'he ficat per treballar. Me l'he ficat per treballar la música del Frostpunk. Hòstia, doncs això és una miqueta sàdic, perquè és una música que és urgent, et dona la sensació d'urgència. Sí. No, bueno, us podeu comprar el disc que sortirà aquest Nadal, el Triste Mix 2024. La versió lo-fi del Frostpunk com deu ser, perquè l'original ja és... Bé, doncs, si us sembla, podríem passar al que tots teniu moltíssimes ganes de parlar, perquè hem tingut spoilers d'aquest tema per tot el que portem gravat, que són el tema de les lleis i del govern. Vale? Si us sembla, parlem una mica d'això. Potser el que més ens crida l'atenció, i especialment sé que al Víctor li fa molta gràcia, és el tema de que una de les primeres lleis que pots promulgar i que el joc d'alguna manera t'empeny a promulgar perquè és molt útil i perquè és la primera que et posa davant de la cara, és precisament la que et permet usar a nens com a mà d'obra. És a dir, poder enviar els nens a treballar, a més en feines que són molt dures, que són bàsicament recollir amb les manetes. I a més amb uns missatges que de tant en tant et diuen aquest nen s'ha posat malalt, sa mare diu aviam si pot ser que el pròxim dia no vagi a treballar, què fas? I hem de posar aquests missatges al joc. Madura o el perdones, llavors pugen i baixen les barres, etc., no? De descontentament. Bueno, perquè té a veure amb en un moment extrem, si no ets útil per la societat, sobres. I això passa amb els refugiats i passa també amb tota la gent que viu a la ciutat. O sigui, els nens no són útils, els estem cuidant perquè esdevindran, en teoria, adults útils per la societat. Per això els hi paguem els col·les, etc. No? L'Estat es gasta molts diners. De fet, has plantejat un tema que és molt interessant i que jo no sé com ho fan, però clar, òbviament els nens quan es fan adults es converteixen en treballadors o en enginyers. Sabem si és un 50-50, és un percentatge? No creixen en el joc. No, el joc, la partida no és prou llarga. No és prou llarga la partida. Però tu pots fer escoles perquè surtin més enginyers. Però vols dir que... O sigui, es mantenen nens? No pots fer la formació... A veure, tu pots fer el seguiment, si vols, de qualsevol treballador, pots clicar a sobre i et surt quin nom té, a on està anant, i si està saludable o no.
Però jo no he fet mai això de clicar en un nen i veure si l'endemà ja era un home. La partida més llarga a temps de joc acaben sent 3 mesos, 4 mesos, no dura més la partida d'això. I surten, fan pauses per fumar? Pregunto, No, s'està millor treballant que fumant fora. Clar. Però, per exemple, amb el tema de les lleis, bueno, bàsicament, ja ho hem dit, tens com 2 branques a desenvolupar, que és la religió o l'ordre. Però abans, o sigui, jo m'agradaria parlar una mica d'abans, perquè la fe i l'ordre apareix en un moment en què tu ja has promulgat moltes lleis entremig i que no afecten. Primer estan unes lleis que tenen a veure amb sobreviure i després amb una organització de com controles els treballadors i lleis de veure com sobreviure, això, si han de treballar els nens amb els malalts que fem, els fiquem tots junts als hospitals o els cuidem bé, els donem més racions de menjar, l'amputació, els morts els fiquem en una fossa comú i podrem recuperar els cossos o els fiquem en cementiris i la gent estarà més contenta. Hi ha totes les decisions tenen la seva part, com deia la Mireia, tenen la seva part positiva i la seva part negativa i has d'anar gestionant això. I en el cas del treball tenim, a part dels nens, tenim el tema dels torns, no? Que això també és molt, jo crec que és una mecànica així com molt útil, que és la d'aquesta de torns allargats o torns d'urgència de 24 hores, no? Que a vegades et trobes que et falta carbó, s'està a punt d'apagar el generador i has de fotre a treballar 24 hores. Això hauria de sortir dels treballadors de per si. Home, tu estàs en un moment de crisi i a les 6 de la tarda dius, saps què? Me'n vaig a estirar-me a la meva cabana a pelar-me de fred. No, home, no. Clar, però se suposa que tothom està muerto de tot, de fred, de tothom està destruït. Però això és interessant també perquè et posa en un extrem, no? I crec que està molt ben fet. És un joc d'emergència. Tu tot el rato estàs en emergència i ho notes en això. Tu fas un torn de 24 hores, vas veient com l'indicador de carbó et puja i de cop... I el descontentament també puja. El descontentament puja, però és que de cop els treballadors diuen que prou. També. Vull dir, a vegades hi ha un d'allò, hi ha hagut un accident laboral i es tanca la fàbrica. Per exemple, això passa de tant en tant, no? Que també ho trobo superrealista, això és super ben fet. I de tant en tant mor algú, també. De tant en tant mor. O sigui que el cartellet de tants dies sense un accident laboral no existeix. No existeix. No existeix, però sempre està a zero. I bé, no sé, d'arbres de lleis, no sé si recordeu alguna llei més que us hagués cridat l'atenció. Sí, bueno, hi ha la part també estranyament lúdica, que és que pots crear, si vols, un club de lluita, que això abaixa... El club de lluita és bastant bàsic, també. Sí. El club de lluita és bastant bàsic. I això abaixa el descontentament, però pot apujar el número de ferits. O un altre que després va parar a un lloc més interessant, que és el pub. Tu pots obrir un pub i el següent que pots triar és si crees un prostíbul. Sí, exacte. Vale? El prostíbul, doncs, el mateix, abaixa el descontentament dels treballadors, però pot fer que apareixin malalties venèries. Surprise. Bueno, i el pub també pot arribar a ser un lloc que entrega begudes i substàncies no gaire legals que suposadament fan que siguis més eficient en la teva feina, però pot tenir Emmalaltiment. Sí, sobredosi. O sigui que aquí temes xungos els que vulguis, eh? Sí. Jo me'n recordo d'aquestes i després el tema de les amputacions. Després hi ha una molt interessant, no sé si us en recordeu, que perquè més per edificis pots fer mesures concretes, no? Per exemple, el de posar serrina a la sopa. Sí. Per augmentar les racions pots adulterar-les amb elements poc nutritius que fa que la gent mengi però que es puguin posar malalts perquè estàs posant serrina a la sopa, no? Sí. Serradures a la sopa. Així va fer el negoci Bimbo. Sí. Llavors, passarem a llegir. Ara tenim aquí un convidat molt menut, un dels petits treballadors, que ens llegirà una... Mira, ja el sento venir. Sí, no? Una carta, no?
Llavors, això es titula Carta als Reis dels nens de Frostpunk. Vine, passa. Estàs bé? Uri, pots portar Un té o alguna cosa? Té petit, beu. Descansi. Beu aquesta veu. Vinga, ja passa, Com estàs? Vale, vinga. Estimats Reis Mags d'Orient, som els nens i les nenes. Aquí, perdoneu, faig un incís, perquè aquest nen té 6 anys, però fuma com un carretero. És el que anava a dir. Però fuma com un carretero i té una veu molt similar a la nostra. Llavors, Vale. aquest és el context, d'acord? Perquè us pensareu, ui, que semblant que té la veu el Víctor, aquest nen. No. Li paguen en ducados, no? Aquest nen cobra en ducados i se'ls fuma de 2 en 2, vull dir... Estimats Reis Mags d'Orient, som els nens i les nenes de Nova Londres. Aquest any no hem estat ni bons ni dolents. Hem estat productius. Hem treballat moltes hores a l'exterior, allunyats de la caldera i de l'escalfor, passant fred amb les extremitats congelades. Els adults expliquen històries d'infanteses felices, sense preocupacions de jocs a l'aire lliure, sota el sol, de banys refrescants en dies de molta calor. No acabem d'entendre això del temps lliure. No era avorrit? De totes maneres, això ens queda molt lluny. Les nostres preocupacions van per un altre cantó. No cal que ens porteu carbó, doncs ja ens encarreguem nosaltres d'extreure'l. Escarbem la neu i el glaç amb les nostres petites mans gelades. I, si tenim sort, a l'acabar el dia conservem els 10 dits. Aquest trimestre hem incrementat un 20% la producció, mentre que els accidents només han pujat un 14%. Això es tradueix en més carbó a canvi de pocs dits amputats. Les estadístiques enganyen, tots els accidents laborals els ha tingut en Tom, que després de fer una jornada extenuant de 17 hores treballant va col·lapsar i va caure desmaiat sobre la neu. No ens en vam adonar fins al cap de mitja hora, se li van amputar tots els dits de les mans i els peus. Ara en Tom extreu carbó amb la boca. El que us volem demanar aquest any són pics i pales. Pensem que pot ser un salt endavant en la nostra feina. També ens preocupa la seguretat i el fred. Necessitem elements de protecció individual, cascs, guants, genolleres, ulleres i tot un seguit de material per protegir-nos. No deixa de ser rellevant que els adults no hagin aprovat cap llei sobre seguretat als llocs de treball. Com ja hem dit, passem molt de fred a l'exterior. Ens caldria roba bona d'abric, com la que porten els adults. Però el que més necessitem és un sindicat que vetlli pels nostres drets i que acabi amb el treball infantil. De fet, vetllar pels nostres drets és acabar amb aquesta paròdia de societat. No deixa de ser rellevant que els mateixos adults que han enviat el planeta a una època glaçada hipotequen les generacions futures per tapar les seves cagades. Podríem estar davant de la generació més egoista de la història? Impressionant. Tens un peti? Aquest personatge em sembla que em sona. Bé, en tot cas, senyor nen, no sé com es diu vostè, Tom era el seu col·lega, no? Digue'm ducados. Vale. Ha tret un tema molt interessant aquí, que és que al final estem parlant molt dels tipus de govern i de les lleis i ens imaginem com si la via socialista fos aquesta ordre i repressió, quan en realitat la via socialista seria aquesta que està exposant el nen, no? És a dir, posar per davant la vida i la protecció de la vida i no el city builder, la construcció de la ciutat, etc. I això és el que venia a dir jo quan tens la partida que si tens sort, has aconseguit tenir tot automatitzat, tens recursos per donar i per vendre, ningú té fred i tot va bé, perquè continues gestionant l'esperança i el descontentament. Quan en principi tot això hauria d'estar als índexs màxims, no? Perquè ho tens tot. Bueno, moltes gràcies a 2 adults més que expliquen el que nosaltres ja hem explicat, perquè sembla que el que jo dic no val i necessita una sobreexplicació. Escolta'm, nen, no faltaven recollir 3 tones i mitja avui o què? No, tranquil, ja paro perquè sembla que us poso contra les pròpies vostres contradiccions. Vagi cap allà. Mira, a dins d'aquell armari tens una... Mira, ens han sobrat uns trossos de pizza, potser se'ls vol menjar. No sé si ho ha provat mai, això. Els hi donaré jo després al gos.